Hola, què tal? Benvinguts a un altre tutorial de Devir. En aquesta ocasió tenim amb nosaltres el Kingdom Builder, aquest joc de Donald X Vaccarino, pensat per 2, 3, 4 jugadors. Podeu jugar tots els que vulgueu, però està recomanat per totes aquelles persones que tingueu de 8 anys en endavant i que sapigueu que una partida pot durar aproximadament uns 45 minuts. A Kingdom Builder el vostre objectiu serà, a mida que aneu construint el vostre regne, doncs aconseguir tant d'or com us sigui possible, perquè al final qui guanyarà? Doncs qui tingui més unces d'or. Que no us enganyi aquesta aparença de joc complicat perquè té moltes peces, moltes fitxes, moltes cartes. No és gens complicat jugar a Kingdom Builder, això sí, demanarà que esteu molt desperts i que jugueu amb molta estratègia per ser els guanyadors. I ara sí, anem a veure què hi ha dins aquesta capsa. Doncs un cop heu obert la capsa del joc i heu tret aquests cartrons aquí, aquestes peces aquí, si teniu el joc nou, doncs ens trobem amb 12 seccions de tauler que tenim aquí. Cada tauler o cada secció té 100 hexàgons de terreny diferents. D'aquests 100 hexàgons hi ha 9 tipus diferents, hi ha 5 que són edificables, 4 que no són edificables. Ara veurem quins són els 5 que sí són edificables. Són els bosc, aquests aquí, flors, aquest d'aquí, després tenim desert, aquest d'aquí, i barranc, que és aquest d'aquí. Aquests són, i el prat, perdó, i aquests hexàgons aquí que són el prat. Prat, bosc, flors, desert i barranc. Aquests són els hexàgons que sí són edificables. I després tenim aigua, que en principi no és edificable, hi ha només una excepció que sí que us permetrà edificar l'aigua, però en principi no és edificable. Després tenim en un altre tauler, aquest no hi ha, però aquest d'aquí que són muntanyes, aquí tampoc podem edificar. Després tenim el castell, que és aquest hexàgon d'aquí, i després tenim els hexàgons de llocs diferents en què tampoc es pot edificar. Aquests són els 4 que no són edificables. Després tenim 25 cartes, 5 de cada tipus, corresponent als 5 hexàgons diferents en què sí es pot edificar, que són desert, flors, barranc, prat i bosc. Després tenim aquestes lloses resum, que ens indicarà quina és l'acció especial que podem fer en cada secció de tauler. I després tenim 28 lloses de llocs, són 2 d'oracle, 2 de port, i després de les altres en tenim 4 de cada. 4 closos, 4 tavernes, 4 granges, 4 graners, 4 torres i 4 oasis. Després tenim 10 cartes Kingdom Builder. Aquestes cartes per jugar només en farem servir 3, però en un principi han de ser-hi totes, han de ser les 10, i ens guiaran sobre quines són les estratègies que haurem de seguir per poder acumular la major quantitat d'or possible. Però això ja ho veurem després. Una cosa important és que quan obriu la capsa, si és que teniu el joc nou, us trobareu amb 2 piles de cartes molt grans i haureu de separar aquelles que per la vostra llengua us interessi. En aquest cas doncs tenim aquestes 10, i després tenim la llosa de jugador inicial i ara sí, ens passem en aquelles coses que faran servir cada jugador depenent del color que escolli, que són aquestes casetes aquí, que són els assentaments, són 40 per cada color, i després tenim aquests indicadors de riquesa, també corresponent a un de cada color, per un dels 4 jugadors possibles que té Kingdom Builder. Una cosa que m'he oblidat d'explicar-vos és que aquí a l'anvers sí que tenim aquests hexàgons, però després si girem en el revers tenim aquest marcador de riquesa que farem servir per comptabilitzar la riquesa acumulada al final de la partida. I ara sí, doncs, anem a veure com es prepara una partida de Kingdom Builder. Doncs, com veieu, aquí ja ho tenim tot a punt, però no patiu, que ara us explicaré pas per pas com es prepara la partida. La primera cosa que heu de fer és, de les 12 seccions que teniu de tauler, seleccionar 4 a l'atzar, les que vosaltres vulgueu, i les posem així, d'aquesta manera, formant aquest tauler rectangular. Pas 2. En cada tauler hi ha hexàgons de lloc diferents. Diferents entre seccions, però com veieu a la mateixa secció sempre són els mateixos. Per tant, a cada secció, per exemple aquí posa torre, posem la targeta resum de torre que ens indica quina serà l'acció especial que aconseguirem o no durant la partida. La posem aquí. En aquesta secció, com la lloseta de lloc diferent és la granja, posem la targeta resum granja, veieu que el resum és diferent perquè té una acció especial diferent. Aquí tenim la d'oasis i aquí tenim la de la taverna. Després, pas 3, és posar els hexàgons, o les llosetes de lloc damunt dels hexàgons corresponents. Jo els tinc aquí preparats, poso aquests hexàgons torre, torre, granja,
granja, oasis, oasis, taverna, taverna. La resta de lloses que no les farem servir durant la partida, doncs les portem a la capsa. Després tenim les 25 cartes de terreny, aquestes d'aquí, doncs les remenem per separar-les bé, que no estiguin les 5, 5, 5, 5 juntes, sinó ben separades, i ara atzar, i les posem cap per avall a una banda del tauler. Després tenim les cartes Kingdom Builder, són 10. Us en recordeu que us deia que faríem servir només 3? Doncs, però que hi havien d'haver les 10. Per què? Remenarem les 10 i a l'atzar n'agafarem 3. 1, 2, 3. La resta de cartes les podem tornar a la caixa. I ara sí, anem a repartir els components concrets a cada jugador. Jo tinc la meva reserva d'assentaments, que són aquestes casetes d'aquí, que us comentava abans, del meu color, tinc aquestes 40, aquest jugador té les seves 40, aquest les seves 40 i aquest també les seves 40. Després, cadascú teníem un indicador de riquesa, us en recordeu que són aquells allà, doncs els posem en aquest marcador de riquesa. No és que pertanyi al jugador que està aquí, sinó que pertany a tots els jugadors i els farem servir al final de la partida per veure la riquesa acumulada de cada jugador. I, per últim, doncs repartim la lloseta de jugador inicial al jugador més gran, que en aquest cas sóc jo. Bé, per últim, no, ens falta una coseta, que se m'estava oblidant, ens falta una coseta molt important per començar a jugar, i és que cada jugador agafa una carta de terreny sense que els altres jugadors vegin quin és aquesta carta. La posem així i ara sí podem començar la partida. Doncs el jugador inicial inicia la partida, exacta, i a partir d'ell aniran jugant la resta de jugadors en el sentit de les agulles del rellotge. D'aquesta manera anirem fent diverses rondes fins a arribar al final de la partida. El torn de cada jugador es divideix en dues accions. Una d'elles és obligatòria, sí o sí s'ha de fer en el torn de cada jugador, i l'altra, el jugador la pot escollir, pot triar fer-la, sempre i quan tingui acumulada aquella acció, que seria l'acció especial. Però després veurem com s'aconsegueix aquesta acció especial. Ara anem a veure com es du a terme l'acció obligatòria. L'acció obligatòria és la d'edificar. Llavors, cada jugador en cada torn seu, com a mínim, ha d'edificar 3 assentaments, que són el que ens indica l'acció obligatòria. Com es porta a terme? Nosaltres tenim una carta de terreny que hem agafat al principi, girem, jo sóc el jugador inicial, giro i llavors aquesta carta m'indica que els 3 assentaments que, com a mínim, jo he de construir en el meu torn, ho he de fer en aquesta carta de terreny, és a dir, el bosc. Llavors jo triaria en el tauler en quin bosc vull fer aquest assentament. Puc triar-ho en el que m'agradi més? Sí, però tenim aquí que aplicar l'estratègia. I aquesta estratègia què ens la marca? Ens la marquen les cartes de Kingdom Builder que tenim en aquest lateral d'aquí. Cada una de les cartes ens dona un sas d'or si nosaltres seguim les instruccions que indica la carta. Per tant, estaria molt bé que nosaltres sapiguéssim en funció de les cartes que tenim aquí quines són aquestes instruccions i llavors apliquéssim a l'hora de construir els nostres assentaments. Jo ara, per exemple, doncs, posaria aquí aquests assentaments, que són de bosc, sempre i quan seguim les normes de construcció. Quines són aquestes normes? Anem a veure. Pas 1, pas 1 no, norma 1. Sobretot, molt important, un assentament per hexàgon, no més. Un per hexàgon. 2. Els assentaments s'han de construir en hexàgons que siguin edificables. Vosaltres direu, home, doncs si la carta és només de terreny edificable, doncs evidentment ens portarà un terreny que sigui edificable. Sí, però pot passar que durant la partida a nosaltres ens surti una carta i ens indiqui un terreny edificable que ja estigui edificat. Per tant, nosaltres no podrem edificar en aquest terreny. Sí, és una cosa molt poc probable, però si passa això durant la partida, que és a dir, està tot el bosc, tots els boscos del tauler estan edificats i jo no puc edificar més, doncs llavors descartaria aquella carta de terreny i n'agafaria una altra, i així consecutivament fins que em sortís una carta de terreny en què, d'un hexàgon en què jo pogués edificar. I tercera norma és que, a ser possible, els nous assentaments han de ser adjacents a assentaments propis
prèviament construïts. En cas que no sigui possible, llavors sí, el jugador podrà triar un altre hexàgon buit en qualsevol part del tauler, sempre i quan tinguem en compte algunes excepcions. És a dir, si nosaltres duem a terme una acció obligatòria o especial que tingui a veure amb un oracle o un graner, llavors haurem de triar aquest nou hexàgon en funció del terreny que ens indica la carta. Si l'acció té a veure amb un port, amb una granja o amb un oasis, llavors l'hexàgon, el terreny de l'hexàgon que haurem de triar, el triarem en funció del tipus de terreny que ens indica la mateixa acció espacial. I si nosaltres tenim una acció que tingui a veure amb una torre, llavors aquella torre ens indica que sí que podrem triar un hexàgon, però aquest hexàgon haurà d'estar en un dels marges del tauler. A la pàgina 7 teniu totes les accions especials, que després veurem com s'aconsegueixen, i allà estan molt ben explicades com es duen a terme i com s'apliquen durant la partida. Doncs ara anem a veure què són les accions especials. Aquestes accions ens permeten construir assentaments addicionals, és a dir, a més dels 3 que com a mínim cada jugador ha de construir al seu torn, aquesta acció especial ens permet construir addicionals o bé reubicar, recol·locar assentaments que ja hàgim construït prèviament. Podrem triar portar a terme aquesta acció espacial abans o després de l'acció obligatòria, però per dur-la a terme haurem de tenir al nostre poder, és a dir, a la nostra zona de jugador, una lloseta d'aquestes, qualsevol del tauler. És així, això sí, de les del tauler. Les que tenim a la capsa estan fora de joc. Doncs aquestes. I vosaltres us preguntareu, sí, però com puc aconseguir jo aquesta lloseta? Doncs construint adjacentment els nostres assentaments a un hexàgon de lloc que tingui lloseta. Si jo, per exemple, en aquest cas que hi ha lloseta, doncs sí, he construït adjacentment i me l'emporto. Això vol dir que al següent torn, és a dir, quan hagi passat una ronda i m'arribi un altre cop al moment de jugar, podré triar si la faig servir o no, me la guardo per més endavant, i si la faig servir, doncs, si la faig servir abans o després de l'acció obligatòria. La tinc aquí. Què hagués passat si, per exemple, aquesta lloseta l'hagués agafat algun altre jugador prèviament i quan jo construeixo aquí adjacentment, en aquest hexàgon no hi ha cap lloseta, doncs que llavors no m'emporto res i tampoc podria fer servir aquesta acció especial. A la pàgina 7 vosaltres teniu un resum molt ben fet, o sigui, a la pàgina 7 del llibre d'instruccions teniu molt ben detallat com funciona cada acció espacial i què us reporta, què benefici us reporta en el sentit d'edificació de construccions. Recordeu que si vosaltres aneu construint per cada... o sigui, qui tingui més assentaments construïts, doncs tenint en compte les instruccions que porta aquí, podria ser el que més or acumulés i és, per tant, el que guanyarà al final de la partida. Molt bé, doncs així ja m'he explicat com aconsegueixes l'acció espacial. Llavors, un jugador que, per exemple, ha fet el seu torn, acció obligatòria, que aquesta sí o sí l'ha de realitzar, per tant, sí o sí haurà d'haver construït aquests 3 assentaments com a mínim, i després hagi aplicat o no, en funció de si pot o no, una acció especial, o bé hagi decidit guardar-se-la cap a més endavant, llavors aquesta carta es descarta, n'agafa una altra que la deixa cap per baix sense que els altres jugadors la puguin veure i llavors el torn passa al jugador següent. I així van jugant cada torn cada jugador. Una cosa molt important, i us deia que vosaltres podeu decidir tenir aquesta lloseta, aquesta acció especial, guardada aquí. Això sí, la tindreu guardada sempre i quan al costat de l'hexàgon del qual heu agafat aquesta lloseta teniu o continueu tenint els vostres assentaments construïts. Perquè si amb una altra acció especial vosaltres heu recol·locat aquests assentaments i no heu gastat aquesta acció especial, en aquell moment que no hi hagi cap assentament adjacent, llavors perdeu aquesta acció especial i es descarta, s'envia fora de la partida, ja no es podrà jugar més endavant. I a més, tenim aquí un castell, que són aquests aquí, a cada secció de cada tauler, tenim aquest hexàgon que ja no és daurat, que no és com els de lloc diferents, sinó és el castell. En aquest hexàgon ens dona 3 unces d'or sempre i quan tinguem almenys un assentament adjacent construït. És a dir, dic almenys perquè si en teniu 2 us continuarà donant 3 unces d'or i si teniu 3, 3 unces d'or, no us donarà més. Cal almenys tenir
un assentament construït adjacentment al costat del castell per aconseguir aquestes 3 unces d'or addicionals. Doncs d'aquesta manera anirem jugant diverses rondes fins a arribar al final de la partida. I quan arribem al final de la partida? Doncs en el moment en què un jugador posi el seu últim assentament de la seva reserva al tauler de joc, en aquell moment s'inicia el que és l'última ronda. És a dir, la resta de jugadors tenen la possibilitat de jugar amb normalitat fins a arribar al jugador que hi hagi a la dreta del jugador inicial. En aquell moment que tots els jugadors hagin jugat al seu torn, o sigui, l'última ronda, doncs anirem a comptar quina és la riquesa acumulada per cada jugador. Primer, ho mirarem en funció de les instruccions o de les unces d'or que ens donen les cartes de Kingdom Builder. Per ordre per cada jugador, iniciant pel jugador inicial, mai millor dit. Després, un cop nosaltres hem comptat aquestes unces d'or i nosaltres hem acumulat la riquesa al nostre marcador de riquesa, mirarem quantes unces d'or addicionals tenim en funció dels nostres assentaments construïts al costat dels castells. Llavors també mirarem el marcador de riquesa, llavors acumularem per cada jugador la riquesa corresponent. Llavors el jugador que tingui més riquesa serà evidentment el guanyador i en cas d'empat es comparteix la victòria. Com veieu, és un joc molt fàcil de jugar, tot i que té molts elements, és molt fàcil la mecànica. Això sí, s'ha d'estar molt despert, tenir molta picaresca per aconseguir acumular tot l'or que us sigui possible. Per tant, esperem que us ho passeu molt bé i ja sabeu, us esperem en el proper tutorial de la vida.